Molt bones i benvinguts per tercer any consecutiu al sorteig del Quad d'Estiu per al cap de setmana amb un hotel americà per a dues persones. Com sempre, amb nosaltres està Ramon Gotxens, que és el propietari, líder, persona que podeu trobar a les oficines de l'Airtravel. I bé, com tots els anys, Ramon traurà la butlleta de la persona guanyadora i jo trauré el primer reserva i el segon reserva, per si de cas la persona guanyadora no atén la cridada en el temps d'una setmana, amb la qual cosa, ja saps, si t'ha tocat i es posem en contacte amb tu, agafa el telèfon, sisplau. Bé, comencem. Ramon. Perfecte. El nom de la persona guanyadora és? Araceli Vidal. Molt bé, Araceli Vidal, guanyadora del cap de setmana per a dues persones a un hotel americà. I ara traurem el nom de les reserves. Mà dreta primera reserva, mà esquerra segon. Reserva número 1, Victòria Calvet. I reserva número 2, Tere Díaz. Bé, fet el sorteig, esperem que la persona guanyadora gaudisca del cap de setmana per a dues persones i moltes gràcies per haver valorat les més de 500 persones que haveu assistit aquest any al Quad d'Estiu. I amb aquest sorteig ja finalitzem tot el que seria el Quad d'Estiu fins al proper any.